claqueta. Per fer ratafia. Per fer ratafia haurem d'anar al bosc a buscar herbes. I per anar al bosc a buscar herbes ens emportarem unes tisores, un cistell i els apunts. Els apunts dels experts de Santa Coloma de Farners, que són els que en saben, i nosaltres el que fem és copiar-nos. Val? I molt important, actitud de vell savi. Ratafia, aigua, renos i llimona per donar gust a la vida. Ratafia, posa hierbes i canyella i remena. Bona tarda, doctor Jordi Xavier. És per fer-li una consulta respecte a la ratafia. L'esbarzer s'ha d'agafar la flor o el brot en flors? Hola, petit sensei. Jo he vist receptes que li posen brot tendre i he vist que li posen flor. O sigui, que tu mateix. Vull dir, és molt anàrquic al final, vale? Anarquia i cervesa fria. Segueix el teu instint i et sortirà bona. Aquí, plantatge ample. No sé si foten gust això, però fa que quedi més bonic tot plegat. Sent l'olor de rosa. És pericó o herba de Sant Joan. I amb això es fa també l'oli de cops. Puniol. Ja ho veuràs, acosta't. Veus aquí que fa aquesta flor rosa que s'està a punt de fer? Això fa una olor brutal. És poliomenta, això. És poliomenta. El d'aquí al costat és una merda, I hem trobat l'orenga per posar-li a la pizza. Crac. I caca. Diu la història que fa uns anys a una masia catalana 3 bisbes es van trobar per parlar. Bueno. Avui hem vingut aquí a sota del pont de l'AVE, com podeu veure, perquè hi passa la riera, i a prop de la riera hi podrem trobar cua de cavall. Veieu? Això és la cua de cavall. Que va molt bé per la pròstata. Ah! Alerta! Pètal de magnòlia de la drecera de Palau. Collint ginesta, que diuen que és verinosa, però fa que la ratafia agafi bon color. Sí, dos flors de saüc. Molt bé. Molt bé. Perquè som del Consell, xantalista sense frens. Som del Consell, anarquistes i sencers. A última hora, al minut 90, tornant, hem trobat el cap d'ase. Jo no, Doncs ja tenim totes les herbes, bueno, totes no, les que hem trobat. Tenim també això, una mica nou moscada, reglèssia, canyella, anís estrellat i claus. Ara toca posar l'alcohol al vidre i tirar-hi les herbes. Espero que es vegi, perquè si no, doncs... Una puta merda! Ho passem a càmera ràpida perquè sigui més amè, Doncs ja està, ja tenim l'alcohol amb les herbes. Per cert, molt important, que me n'oblidava, el moment màxim de postureo de la ratafia és aquest, Ara ve aquell moment fosc i dur, que no t'expliquen els llibres de ratafia. El moment de recollir les herbes que t'han anat caient per tota la casa. Sort que jo tinc l'aspiradora que em van portar els Reis.
Per fer el sol i serena, a cada casa t'expliquen el seu cuento. El cuento que ens expliquen a casa nostra és que ho deixem el més a l'ombra possible. Per exemple, aquí, a la finestra. I que passin 40 dies. 40 dies... Que hagi fet calor. Està clar? Sensual, Un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy. sexy. Ya que se viene azul azul con este baile que es una... Ja han passat els 40 dies i això vol dir dues coses. La primera, que s'està acabant l'estiu. No! I la segona, que la maceració ja està a punt per ser colada. Per filtrar la maceració tothom té el seu mètode. Jo faig servir un filtre de cafè, com aquest. El poso damunt de l'embut i amb molta paciència deixarem caure el líquid, a poc a poc. Ja tenim la barreja ben filtrada, això és l'essència de la ratafia, fixa't. Si ho haguéssim fet amb anís, ja ho tindríem, ja estaria colat, però com que ho hem fet amb aigua ardent, ara ens faltarà afegir l'aigua amb sucre, que es diu la poció. Anem a fer la poció. La poció es fa amb aigua i sucre, hi ha un piló de sucre, no us espanteu, són 200 grams de sucre per litre final que vulguis fer de ratafia. Jo, en el meu cas, faig 7 litres, doncs... 1.400 grams de sucre! Amb l'aigua calenta que no bulli, li anirem afegint el sucre perquè es vagi fent la poció. Cada cop costa més afegir el sucre perquè la poció està més espessa. En aquesta garrafa de 3 litres, el que hem fet és posar-hi la poció, l'aigua amb sucre, que arribava més o menys fins aquí, i la resta l'hem omplert d'aigua perquè volíem els 3 litres. I ara ja podem barrejar la poció amb la ratafia de 40 graus i tindrem la ratafia completada. Aquest és l'últim pas. Posem el tap i ratafia acabada fins Nadal, o ara l'anirem a tastar un moment, a veure què tal. Perdona. Sí? Una ratafia Marçal, sisplau. Molt bé, de seguida. Gràcies. Aviam. Què és això? Per fer aquest gag no s'ha llançat ni una gota de ratafia.